Clima enrarit a la planta de Togo a Martorelles. Els treballadors estan molestos amb el grup farmacèutic perquè la companyia ha plantejat una retallada de les condicions laborals. La principal afectació seria una rebaixa salarial als més de 600 treballadors que hi ha a aquesta nau de Martorelles. Durant les darreres hores, els treballadors de la farmacèutica Togo a Martorelles han col·locat diferents pancartes al voltant de la planta protestant per les retallades que l'empresa ha plantejat al comitè d'empresa. Segons el comitè, la multinacional preveu rebaixar el salari dels empleats, suprimint pactes que els permeten rebre una retribució per sobre del que marca el conveni. Una altra de les mesures que proposa l'empresa és congelar els salaris, deixant sense efecte els increments previstos per conveni i per l'actualització de l'IPC. Aquest dilluns s'obrirà un període de negociacions entre la companyia japonesa i els treballadors, i des del comitè no descarten aturades o fins i tot convocar una vaga. Aquesta retallada salarial afectaria els més de 600 treballadors de Togo a Martorelles i a prop de 200 més empleats d'altres indústries vinculades a aquest grup empresarial. Recordem que Togo va arribar a Martorelles fa 3 anys, després de comprar la planta que tenia la farmacèutica Esteve al municipi.